Senyora Sílvia Oriols, hi haurà o no hi haurà pressupostos? Vostès, dos diputats en el Parlament de Catalunya, difícilment podrien aprovar tots sols. No difícilment, impossible, no? Però li pregunto, n'hi haurà o no n'hi haurà? Aliança Catalana és aquí per enderrocar el govern del 155, no per facilitar-li la governança i, per tant, nosaltres, evidentment, no hi votarem a favor. Tot i així ho té bastant magre l'actual govern perquè els seus socis de govern són molt ambiciosos. No n'han tingut prou Esquerra en mantenir 200 càrrecs, no n'ha tingut prou els comuns amb aconseguir assessors que no li pertocaven, no n'ha tingut prou la CUP obtenint un grup parlamentari propi sense que el mandat popular li hagués atorgat, que això ha suposat una despesa pública impressionant pels contribuents catalans. Per més que el PSOE s'hi esmerça i intenta comprar tots aquests grups, doncs sembla que no aconsegueix que li aprovin un pressupost. És realment lamentable. Sílvia Oriols, que em demanava la paraula. Només volia fer un comentari perquè m'ha fet molta gràcia aquest bany de retrets entre Esquerra i Junts, els uns pel concert econòmic, els altres per al traspàs de la delegació de competències en immigració. Cap dels dos partits ha aconseguit absolutament res i la realitat és que tots dos han investit el PSOE, uns a Madrid i els altres a Catalunya, absolutament de franc. Aquesta és la realitat que a dia d'avui patim els catalans.